Fem l'última pràctica del mòdul de nombres i operacions i consistirà en calcular el mínim comú divisor i el màxim comú divisor en el mateix programa, però aquest cop farem servir l'algoritme d'Euclides. I l'algoritme d'Euclides és molt més eficient que no pas les dues maneres com hem fet abans amb la definició tal qual. Tot i que l'algoritme té més de 2.500 anys, és molt eficient. Anem a fer-lo. Vinga, començarem amb la bandera. Crearem unes variables, una serà el primer número, després crearem el segon número. Ens caldrà calcular una variable que sigui pel residu i necessitarem una pel mínim comú múltiple. El màxim comú divisor ja l'anirem calculant a mesura que anem fent. Vinga, començarem preguntant un primer número. Digues un número, que això sempre el que podem fer és aquí podem fer un repeteix, un sí només i un sí, de la manera que si algú diu un número negatiu o diu un número decimal, dir-li, escolta, aquest programa només calcula, llavors torna-ho a fer. Es podria anar fent un repeteix fins que no es diu un nombre que sigui un nombre natural, en aquest cas. Molt bé, el guardarem a resposta i assignarem a número 1. Li assignarem la resposta. I ara el que farem és fer el segon nombre, però el problema que tindrem aquí... Primer fem la pregunta, digues el segon nombre. Digues el segon nombre, el segon número. Vale? I ara el guardarem. Però clar, aquest no el guardarem perquè per l'algoritme d'Euclides, com que hem d'anar fent divisions i quedar-nos amb el residu, el que ens interessa és que el primer número sigui el gran i el segon el petit. Llavors, com que no ho hem dit, la persona que escriurà els números doncs potser ho fa en un altre ordre. Llavors, el que fem és preguntar si la resposta que ens donen del segon és més gran que el número que hem trobat a la primera, fes una cosa. Si no, en fas una altra. Clar, tenim el sí, però si tenim el sí, si no, ens serà més pràctic per poder, si fa una cosa, si no, fes l'altra. Llavors, suposem que, per exemple, tenim el 20, en el primer número és el 20, i el segon que ens diuen és el 30. El 30 és més gran que el número, que el primer número, que és el 20? Sí. Llavors el que hem de fer és intercanviar els papers. Com intercanviarem els papers? Doncs intercanviarem els papers dient, molt bé, doncs així ens vol dir que, que a partir d'ara, clar, el número 2 serà el número 1 que teníem, que serà el petit, i, en canvi, el número 1 serà el gran, que és el que hem trobat de resposta. En canvi, si ens trobem que el segon és més petit que el primer, el número 1 no el tocarem i només li direm que el número 2 és la resposta. D'aquesta manera, el que hem aconseguit és tenir els dos nombres ordenats. Què més farem ara? Ara el que ens interessa és aplicar l'algoritme d'Euclides. Com que consisteix? Consisteix en anar dividint el número 1 entre el 2 i el residu que ens surti d'aquí serà, diguéssim, el tercer nombre. Llavors haurem de canviar els papers del número 2 i el residu. És a dir, el número 1 és el gran i el número 2 és el petit. Calculo el residu. El que diu Euclides és que el màxim comú divisor del número 1 i número 2 és el mateix màxim comú divisor que del número 2, que és el petit, amb el residu de la divisió d'aquests dos. Per tant, el que hem de fer és repetir el procés. Com ho farem, això? Fixeu-vos. Primer, a residu li guardarem aquest valor. Llavors, canviarem els papers. Els papers que tenien número 1 i número 2, ara voldrem que el tinguin número 2 i el residu. I tornar a repetir el procés. Anem a veure-ho. Ara assignarem a número 1, li assignarem ara que sigui el valor número 2, i direm que número 2 prengui el valor del residu. És a dir, que estem canviant els papers. El que teníem número 1, número 2 i residu, ara serà número 2 i residu. I tornem a repetir el procés. I aquest procés l'hem d'anar repetint fins quan? L'hem de repetir fins que aconseguim que el residu sigui 0. Per tant, anirem aquí a les variables de control i veiem que hi ha un repeteix, tantes vegades com jo vulgui, un per sempre, però aquí hi ha un repeteix fins. Doncs a mi m'interessa que aquest procés el vagi repetint fins quan? Fins que aconsegueixi que aquest residu sigui justament 0. És a dir, que aquest residu valgui justament aquest valor que m'interessa a mi. Però clar, jo abans de posar-ho aquí necessito entrar d'alguna manera. Quan val el residu al principi de tot?
Doncs el residu, al principi de tot, li farem prendre el valor 1, per exemple. I si ens trobem que, per exemple, ens demanen el màxim comú divisor de 20 i 10, a la primera divisió, 20 entre 10, el residu ja sortirà 0 i ja saltarà. I ens quedarem que el màxim comú divisor és 10, que és el que interessa. Molt bé. Llavors, per tant, anirem repetint aquest procés i al final ja tindrem el valor. Però quin serà aquest valor? Doncs aquest valor serà, si fem digues, aquí li posem 4 segons i ara aquí volem que vagi parlant, uneix i direm el màxim comú divisor és, i quan és aquest màxim comú divisor? Doncs justament serà el valor que hem assignat a número 1. Perquè fixeu-vos que a número 1 li hem assignat el número 2, que és l'últim, en canvi a número 2 li hem assignat residu que és 0, perquè per això justament hem pogut sortir. Per tant, ens interessa que el màxim comú divisor serà el número 1. Però quin serà el mínim comú múltiple? Doncs el mínim comú múltiple, segons Euclides, és multiplicar aquests dos números, número 1 i número 2, dividir-ho pel màxim comú divisor. Però clar, en aquest cas, si duplico això per anar més de pressa, jo tinc el mínim comú múltiple, quan és? Ara aquí necessitaria agafar i calcular la multiplicació del número 1, número 2 i dividir-ho per al màxim comú divisor. Però com que hem anat canviant els valors de les variables, aquí hem necessitat calcular-ne un al principi, però clar, he perdut quan valien els dos números al llarg d'aquest programa. Doncs el que farem és calcular-ho, tan bon punt ho sabem, farem que el mínim comú múltiple és la multiplicació del número 1, que val en aquest moment, pel número 2. I així tindrem aquest valor. I ara aquí el mínim comú múltiple serà aquesta multiplicació que tenim aquí, que ara ho estem guardant en mínim comú múltiple, dividit pel màxim comú divisor, que en aquest cas, com que és el número 1, ja li aprofito i li poso aquesta d'aquí. Llavors, fet així, en principi ja ho tenim tot. Si ara preguntem i diem, digues un número, per exemple, dic el 15 i el 20. Em diu que el màxim comú divisor és 5 i al cap d'uns segons el mínim comú múltiple és 60. Doncs ja ho tenim. Ja ho tenim fet i ja podem tancar el vídeo.